Us en recordeu del primer concert? Sí, el primer concert, el de la pegatina... Que és que cadascú té un diferent. Clar, perquè la pegatina, abans de dir-se la pegatina, es deia la pegatina Sound System. Què vol dir Sound System? Sound System, el Sound System són... els jamaicans feien unes festes que anaven amb uns altaveus mòbils que posaven música, sobretot basses de reggae, i després hi havia els cantants que començaven a cantar a sobre, a improvisar, no? Llavors, el primer concert de la pegatina Sound System vaig estar en un bar jo, tocant amb la guitarra, però com no tenia cançons, la vaig improvisar. I era com una Sound System dels jamaicans, no? Jo anava amb la guitarra, feia ritmes i cantava a sobre. Llavors, aquest... Improvisant la lletra? Improvisant la lletra. Caram. Llavors això va ser un 25 de juliol del 2003. El primer concert com la pegatina Sound System. I el següent va ser a la Castanyada, que va venir l'Adrià. Sí, bueno, jo vaig entrar en... Jo el vaig conèixer en el casal de joves de Montcada, que no ens coneixíem, de fet, i mira que som del mateix poble, el que passa que... És el que dic, que ell era de la Salle, que, i jo era, jo era del col·legi públic. Que és el típic que hi ha competència entre... La baralla, no? I a més jo és que no els podia suportar, i és una cosa... Però bueno, mira, després quan et fas gran ja... Que era de monges algun dels dos o el seu? El seu. Capellans, no? De capellans. Sí. I bueno, això, bueno, ens vam conèixer llavors, va fer el seu, el concert aquest, i el següent, va dir, si vols venir a fer uns coros i tal, i a tocar els ous, perquè hi ha unes maraques que són ous. Sí, això vine a tocar els ous. Vine a tocar els ous, va dir, encantat. I... Això se'n diu tocar els ous, allò, aquell joet? Clar, són ous. Jo pensava que deies molestar-lo. No, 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 també no. Una miqueta. I bueno, doncs va anar això a acompanyar una miqueta, i després el següent ja va entrar l'Ovidi, l'altre de Montcada, que acabava de sortir de la seva primera classe de GMB. I ja l'enxufau ja. I em diu, Ovidi, què fas algú aquesta tarda? Va dir, no, doncs toques amb nosaltres. I d'aquest primer disc del carrer, que això del carrer més és molt apropiat, no?, pel vostre estil de música, heu creat un himne que jo a totes les festes que vaig així... d'alternatives i tal, el Tomassín famós, sí, que tothom se la sap de memòria, és increïble, eh? El Tomassín existeix. Ah, l'home aquest existeix? Sí, sí, és un amic nostre. Sí, no cançó, és el típic referent del poble, no? Sí. Bueno, és un amic nostre de Montcada i Reixac, i sempre venia a les festes amb nosaltres, sempre la liava. I llavors un dia vam decidir crear-li la cançó aquesta de Tomassín, i com tu n'has dit, és un himne molt per festa major. Sí, sí, un himne rompero, així. Sí, sí. Molt bé, molt bé. Va, Guillem. Quins són els teus dibuixos preferits? Els meus dibuixos preferits? Sí. Uf. Home, Oliver i Benji jo els veia. Però Bola de Drac, crec que... Oliver i Benji, que acaba jugant al Barça, eh? Sí, que al final... Els que fan ara de fa poquet, ara juga al Barça, l'Oliver. Sí, en teoria, al final de la sèrie, l'Oliver jugant... El Barça i el Marc Lenders, que era al Madrid. Què et sembla, tu? El Barça, eh? Però el Bola de Drac, des de l'episodi 1... Sí, sí, a l'últim. I 5 vegades. És el GT o el... I els teus, de dibuixos? Sí. A mi, aviam, a mi sempre m'havia agradat el Chinchan, o sigui, és un... Quan era ja una miqueta... Fa un parell d'anys, no? 3 o alguna cosa així. Encara em feien gràcia. Dic, mira, com em pot fer gràcia amb dibuixos que són per nens? Sí, sí. Bueno, n'hi ha uns quants d'aquests japonesos, eh? I després, ara m'agrada molt, que, però perquè veig que no estan bé del cap, els del Bobobo. No sé si el coneixeu. Tio, estan tocats de l'ara. Jo no els entenc, jo. O sigui, és una cosa... Jo tampoc. És que comencen a sortir coses perquè el cap s'obre. És impressionant. Gent prenent el te aquí sobre. És un... És que és molt... És una cosa molt rara. I quan li surten els pèls del nas. Clar, és un lluitador, representa que és afro, però un afro ros. Sí, és ros. I llavors va amb les seves ulleres de sol i és el... Té l'atac dels pèls del nas. Llavors li surten els pèls del nas i ataca els... Quin friquisme, tu. Però és una cosa més recargolada, que si algú el veu és que... Ens ho mirarem. És que està una mica així. Pots mirar molts capítols, però no t'enteres. Joan! A veure, què volíeu ser de grans quan éreu petits? Encara són petits, no? Són jovenets, eh? Bueno...
Però quan éreu més petits. Pues jo volia viure el xollo una mica. És maco, eh? El compartim. Sempre havia pensat, dic, jo no vull treballar gaire. Vaig buscar alguna feina. El que passa que ara treballant 12 hores cada dia, que dius, mira, músic, que tothom pensa, mira, el músic, pues, és per viure el xollo una mica, no? Però bé. Pues, anda, que... Vaya l'acció. Però mira. I tu? Jo volia, en un primer moment, ser farmacèutic. Farmacèutic? Per què rius? Alguna cosa de química. Ja se n'ho fot. Alguna relacionada amb la química. Però ara he acabat la carrera de publicitat i relacions públiques. Caram. I som molt simples. Desgraixo que has portat el tema de publicitat del grup, no? O sigui que com no funcioni... Molt bé, molt bé. Va, Aina. Quina era la vostra joguina preferida? Quina era la nostra? Joguina preferida. Joguina preferida. Ui, el He-Man. El He-Man, que gran. El He-Man i el Finexin. El Finexin us sona d'algú, això, vosaltres? És que... És una cosa per fer cine, així... Ah, sí. Ah, mira. El meu avi havia treballat de... De Finexin. D'aquests aparats xungos. Ah, del cine. Sí. Val, val. Quan era molt jove, quan tenia, em sembla, 15 anys. Però després estan les joguines típiques, no, de carrer, que són les caniques, les baldufes... Això s'ha perdut completament, eh? Això sí, mira, jo mai he tingut joguines. Jo deixo ser un raro, però no... Sempre he estat jugant a bàsquet i al carrer, això, fent esport, que no... Mai he estat a casa tancat jugant, perquè no... Creiem que s'ha perdut, això de sortir al carrer a jugar, no?, amb els amics. Ara ja... Oh, que ja amb les bales. Ara ja estàs amb la PSP, amb la DS... Sí, sí. No ho tens? No, no li deixen. No. No, però si no ja estàs també a casa amb l'ordinador... Tot enganxat, ja. Sí. Ja, i llavors s'ha perdut molt el jugar al carrer, no?, fer forats al terra, o jo què sé, córrer, jugar a la pilota, no sé, s'ha perdut, crec, molta... Tirar la pilota al veí, que llavors has de saltar per agafar-la. Llavors algú saltava a la valla i sortia al veí... I ja pots córrer. O, jo què sé, picar els timbres, no? Sí, això s'ha perdut. Te'n vols donar bons consells, eh? No, el dilluns ja ho vam fer. Ah, ja ho vam fer, tocar els timbres, eh? Sí. Per cert, tot i que... Però no va sortir ningú. Tenia que dir correu comercial. Correu comercial, sí. És que ens amaguem en una casa i després obre la porta i nosaltres... I és maco, això, veus? Ja fan jocs de carrer, eh? Doncs, tot i fer música, entre cometes, de carrer, aquests nois tenen a internet, per exemple, 4.500 descàrgues. Ah, sí? 4.000... Això, amb tots els perdons, això collona, no? 4.500 descàrgues... És més... Perdó, m'he equivocat. 180.000 descàrgues, 4.500 discos venguts i 250 concerts. Que ara deuen ser bastant més, clar. Bueno, de les descàrregues ja són un milió. Un milió de descàrregues? Del segon disc, o sigui... Del segon disc, del primer, 400.000 descàrregues. Exacte, ja, bueno, tela, o sigui... I de concerts, 300 i... Estem... Sí, aquest any arribarem als 400, segur. Sí, l'any passat vam fer 100. Sí, això t'has de sentir orgullós, no?, que un milió de persones... És que és impressionant, i a més... S'hagin descarregat el teu disc, legalment, a més. La meitat són a Sud-amèrica. Sud-amèrica. Ah, sí? Però és espectacular, i cada dia rebem mails d'argentins de veniu, sisplau, a tocar aquí, i diem... Però com pot ser? O sigui, què ha passat? Perquè hi hagi tanta gent que hi ha... I vosaltres sou un fenomen d'aquests, a més, molt boca a boca, no? Escolta, la pegatina té, escolta, no sé què... Sí, no, i també juguem molt amb les xarxes socials, no? És com deia ella també, del Facebook, no? I juguem amb el Facebook, amb el Fotolog, amb el MySpace, amb el Twenty... I a mil. I a totes les xarxes socials intentem estar per això, perquè la gent ens descobreixi i amb el boca a boca... Que s'ho vagin dient. S'ho vagin dient i, a part, li passin el link per descarregar del disc, es poden descarregar els dos discos gratuïtament de la nostra web. I a més gratuïtament, sense pagar. Clar. I això fa que hi ha molta gent que es queixa que la gent es descarrega discos, però això fa probablement que... Hi ha més promoció. Que et conegui més gent. Exacte, que per exemple aquests nois, tots els concerts que fan, les entrades sempre estan esgotades. Clar, quanta més gent t'ha escoltat, més possibilitats hi ha que hi hagi d'aquesta gent que li agradi i que a més tingui ganes de venir al concert i que li digui als seus amics, vull dir, això és així. Doncs bé, ja que parlàvem del videoclip de Miranda, voleu fer el ball vosaltres aquí amb calçotets o no? Jo no porto calçotets. Bueno, un calçotet, el que sigui. No voleu? Doncs anem a veure el videoclip de Miranda i tornem en uns minuts, va.